Només sé que no sé res. Aquesta és una de les frases filosòfiques més conegudes i citades de la història de la filosofia. S'atribueix directament a Sòcrates, però no tenim constància escrita d'això, i el més probable és que no digués mai, literalment, només sé que no sé res. En primer lloc, hem de tenir en compte que Sòcrates no va escriure mai res. Per ell, el coneixement era un procés dinàmic que es construïa a través del diàleg, i l'escriptura només oferia veritats tancades que no podien ser qüestionades. Tot i no escriure res, la seva influència va ser tan gran que avui conservem molts escrits de molts altres autors que van escriure sobre la seva figura i les seves idees. Per això, 2.500 anys més tard, encara en parlem. La font principal de referència de tot plegat són els diàlegs que va escriure Plató. De fet, molt probablement, la idea d'aquesta frase prové directament d'una de les seves obres, l'Apologia de Sòcrates. Dins d'aquesta, Sòcrates explica l'episodi de l'oracle de Delfos, el qual havia declarat que ell era l'home més savi d'Atenes. Després d'investigar-ho bé, perquè ell no es creia savi, però tampoc creia que els déus s'equivoquessin, va concloure que era més savi que els altres, ja que, a diferència d'aquells, ell era conscient de la seva ignorància. El fragment que resumeix aquesta idea diu així: Tanmateix, de més savi que aquest home, bé que ho soc, perquè ningú dels dos no sap res de bo. Però mentre ell es pensa saber alguna cosa, no sabent res, jo, com que no sé res, no em penso saber. Sembla, doncs, que sóc jo més savi que ell en aquesta mica, que el que no sé, no em penso saber-ho. La conclusió és que la frase «només sé que no sé res» probablement és una simplificació posterior de la idea de l'apologia. Que sapiguem, el primer que va formular-la així va ser Ciceró. En el seu llibre Acadèmica, argumentava que, com creia Sòcrates, la veritable saviesa consisteix a reconèixer la pròpia ignorància. Així doncs, la frase no és original de Sòcrates, però sembla que el seu significat sí que està relacionat amb el que ell defensava. En què consisteix aquest? El primer punt clau és la interpretació que dona Sòcrates sobre la informació de l'oracle de Delfos de la seva saviesa. Ell és més savi que la resta perquè, a diferència d'aquests, ell sap que no sap. Això connecta amb el segon aspecte del seu significat. Podem dir que l'afirmació és una declaració d'humilitat intel·lectual. El primer pas cap al coneixement és reconèixer el que un mateix no sap, i acceptar això ens apropa més a la veritat que creure's molt savi. Un excessiu sentiment d'expertesa implica una certa arrogància, perquè, en realitat, qui ho sap tot? El camí cap a la veritat i el coneixement és immens, inabastable. Per tant, qui té aquesta actitud probablement va errat. Sòcrates es mostrava molt conscient d'aquests límits. Acceptar els propis límits és també un requisit indispensable per potenciar l'esperit de recerca del coneixement. Per buscar, cal fer-se preguntes, i per fer-se-les, cal ser conscient de la pròpia ignorància. Qui creu que ho sap tot, no busca, no investiga, no es fa preguntes, perquè no té cap al·licient, cap dubte, ja ho té tot. Al mateix temps, l'expressió està connectada amb el que en ciència es coneix com el principi de prudència, o el que els escèptics anomenaven epogé o suspensió del judici. Això significa avançar en compte i abstenir-se d'afirmar res si no hi ha proves o arguments suficients. Ara, en tot això hem de fer un matís rellevant. Només sé que no sé res no és tan sols una declaració de modèstia intel·lectual. Per Sòcrates, aquesta idea també era una eina dialèctica. Com a tal, té un doble vessant. És el que s'ha conegut amb el nom d'ironia socràtica. Sòcrates feia preguntes a gent que se sentia segura de les seves conviccions. Es mostrava ignorant, però en realitat les preguntes que feia anaven desmuntant els arguments i les creences del seu interlocutor fins que aquest admetia la seva ignorància.
S'anomena ironia perquè Sòcrates jugava amb aquest doble significat. Jo sé que no sé res, però els altres, que tampoc saben res, es creuen savis i, per tant, són més ignorants que jo. En aquest punt és quan podem veure que la modèstia és estratègica i al mateix temps també amaga una certa arrogància. Tot plegat formava part del seu mètode de coneixement. Primer, qüestionava les certeses dels altres per tal que ells mateixos descobrissin els propis prejudicis i, un cop fet net, s'obria la porta a la investigació, al diàleg i al coneixement. Aquest segon moment és el que ell mateix anomenava maièutica, fent referència a l'ofici de la seva mare, que era llevadora. Era el moment de fer néixer l'autèntic coneixement. Ara bé, al marge d'aquest doble aspecte, si la frase és tan famosa i la influència de l'esperit socràtic va ser tan determinant, és perquè defensava una idea molt poderosa, una actitud que podem veure repetida en la postura de diferents filòsofs al llarg de la història del pensament occidental. Sense entrar en molt detall, perquè això podria ser un tema enciclopèdic, podem defensar que aquesta idea la trobem en molts pensadors al llarg de la història. Dins de les escoles hel·lenístiques, com hem comentat, la idea d'epogé, o suspensió del judici dels escèptics, té fortes ressonàncies socràtiques. També trobem en molts filòsofs cristians, Sant Agustí, Abelard, Sant Tomàs, la idea que el coneixement humà és limitat, en contrast al diví, que abasta tota la realitat. Durant el Renaixement, Nicolau de Cusa parlarà de la docta ignorantia. L'autèntica saviesa consisteix en reconèixer els límits del nostre coneixement. En la modernitat, la consciència de la pròpia ignorància per arribar a la saviesa la remarquen de forma clara tant Montaigne, què sé jo, com Descartes, amb el dubte metòdic. Al llarg de la Il·lustració, Voltaire criticarà les certeses dogmàtiques i Kant, a més de fer això, ens parlarà dels límits de la raó i la seva inaccessibilitat al noumen, la realitat en si. Fins i tot Nietzsche, tot i criticar intensament la figura de Sòcrates al llarg de tota la seva obra, va reconèixer que el qüestionar les pròpies certeses era una idea poderosa i alliberadora. L'actitud socràtica cap al coneixement continua ben viva. La podem veure bategant en pensadors actuals tan diversos com Popper, amb la falsabilitat, o Arendt, amb el diàleg pel pensament crític, i també clarament dins de l'esperit de la ciència actual. Fins on sabem, Sòcrates va ser el primer a posar l'ésser humà al centre del debat i a defensar explícitament l'esperit crític de recerca, lliure de dogmes i racional. Va iniciar un diàleg que encara dura. Per aquesta raó, molts han considerat que va ser la figura fundacional de la història del pensament occidental. I vosaltres què creieu? Som conscients de la pròpia ignorància avui en dia o no? I amb això hem acabat l'explicació de Només sé que no sé res.